Que fem mala imatge i a mi no... Però bueno, no sé. Ja la Laieta. Va, ràpid. Deixar la gent, tu. Está ya muy consolidada en el calendario musical. Estaba como yoga. Bueno, ells també entren, no? Molt bé. Sí, ells també entren, el que passa que igual no està plena, sí. Ara ja no et puc gravar res, perquè si se fiquen tots davant, impossible. Mira, que és un gos. No sé què mai davant i ja està. Però